L'assemblea de l'agrupació local d'Esquerra Republicana de Catalunya ha escollit per unanimitat a Jordi Ibern com a nou president de la formació al Prat. Un canvi que pretén regenerar el cap més visible del partit i que es produeix després de la pèrdua de representació a l'Ajuntament del Prat en les darreres eleccions municipals. El que volem fer és agafar i sortir al carrer, treballar molt al carrer, fer escoltar exactament quines són les necessitats que té la gent i volem explicar totes les propostes que està fent el partit a nivell del Parlament de Catalunya perquè això pot beneficiar molta gent de la població pratenca. Un altre dels canvis al disseny de l'executiva és Enric Sorribas, com a secretari d'Organització, així com la presència de Fina Terol i Maria Domingo en la Secretaria de Finances i d'Imatge i Comunicació, respectivament. Lluís Pérez, que fins ara havia ocupat la presidència, continuarà amb la seva militància activa com a secretari d'Entorn i d'Extensió. De les coses que valoro més positivament són el fet de que ha entrat nova militància i a més nova militància activa, és a dir, hem fitxat, per dir-ho així, noves persones molt actives, part de les quals doncs, ocupen responsabilitats importants en aquesta nova executiva que hem escollit avui, i això és molt important. Joan Camps, qui va ser regidor de l'anterior mandat, deixa pas a la seva nova del partit, però des de la Secretaria de Programes continuarà posant la seva experiència política al capdavant d'una formació que vol recuperar el regidor que va perdre a les darreres eleccions. L'acte ha comptat amb la presència del diputat per Esquerra Republicana al Parlament de Catalunya, Pere Aragonès, qui ha explicat les propostes que el partit està donant a terme en àmbit autonòmic.